Entrem en any electoral i tenim amb nosaltres a Jaume Hurtado, que és secretari general de Som Valencians. Bona nit, Jaume. Què tal? Bona nit. Benvingut a Set al Dia. Nova coalició política per a les properes eleccions de 2019 entre Som Valencians, Renovació Política i Unió i Germania. En total, aquestes tres formen Som Valencians en moviment. No és així, Jaume? És així, però no descartes que les eleccions siguin en desembre d'enguany. O sigui, que n'hi haurà adelanto electoral. Jo crec que la visita d'avui de Pedro Sánchez ha sigut per a autoritzar a Ximo Puig a que faci aquest anunci en les pròximes fetges. Espero que sigui així, perquè realment els valencians necessitem separar les eleccions autonòmiques de les municipals i autonòmiques d'altres autonomies. Fa falta que els valencians siguin protagonistes i que no únicament quan arriba el període electoral els partits grans es comencen a prometre-nos que van a invertir el 10%, que és el pes econòmic, sinó que fa falta que n'hi hagi una força política que estem construint a través de la plataforma Som Valencians en Moviment per a que efectivament els valencians contem en política, tornem a tindre el poder polític i podem reconstruir la nostra economia. Acabes de dir que les eleccions podrien celebrar-se enguany, d'ací 2 mesos. Per a Som Valencians en Moviment, quins són els indicatius que demostrarien que hi ha adelanto electoral? Bueno, doncs jo veig moltes tensions entre Compromís i el PSOE. Veig també que és una cosa que els valencians necessitem, perquè realment des que l'Estatut va adaptar-se i va avançar, els valencians tenim la capacitat per a convocar eleccions. Els valencians no, el president de la Generalitat pot fer-ho. I Ximo Puig hauria de fer-ho perquè d'aquesta manera tota Espanya estaria pendents de nosaltres, sabria quin és el problema valencià, sabria el que passa en València, i el que passa en València que és que tenim una economia molt important, tenim un camp molt productiu, una indústria que exportava moltíssim, però per culpa de governs de dretes i d'esquerres, de PP i PSOE, ens han deixat marginats, ens han oblidat, i com has dit antes, els valencians som el 10,5% de la població i de l'economia del PIB espanyol, en canvi rebem únicament el 5 o el 6% de la inversió pública. El que fa falta és que els valencians tornem a tindre poder a través d'un partit polític valencià que pugui defendre així en Madrid i en Brussel·les els interessos valencians. I què és el que proposa exactament Som Valencians en Moviment? Nosaltres el que estem intentant és desenrotllar l'Estatut per a que els valencians siguem independents fiscalment. Això vol dir que tinguem un consell fiscal com ja té el Regne de Navarra o el País Basc. D'aquesta manera els valencians podríem ingressar tots els diners que paguen impost i després pagaríem a Espanya, al govern central, una quantitat de diners per a poder cobrir les necessitats comuns de tots els espanyols. Nosaltres el que defensem és que no ser menys que ningú, no ser més que ningú, però tampoc ser menys que ningú. Volem que se tracte d'una manera justa els valencians. Veus supeditat entonces ara el que seria el govern del Botànic al govern central, sobretot ara que manen en les dues administracions els dos partits, Partit Socialista, o sigui, el mateix partit, perdona? Bueno, s'ha vist clarament, vull dir, Compromís és un partit que està en Madrid, en 4 diputats, però quan manaven pel Partit Popular, en lloc d'intentar fer coalicions en el govern d'Espanya, el president del govern, oblidant-se de les sigles, va preferir ser un apèndix, una extensió de Podemos en València. I ara que Compromís també està en Madrid i mana el PSOE, en lloc de, a canvi dels seus diputats, buscar millor finançació, s'han mantingut al marge, ha regalat els diputats i no ha fet com fa el PNV o Coalició Canària, que sempre estan negociant, sempre estan propiciant l'estabilitat d'Espanya, però sempre defendent els seus interessos. Som Valencians en Moviment se presentava fa pocs dies com a la clau per a poder formar un govern alternatiu així en la Generalitat, és a dir, que aneu a tindre els vots necessaris per a poder formar govern, no? Nosaltres estem treballant... Amb una altra força, me referís. Estem treballant des de Renovació Política, Unió i Germania i Som Valencians per a ser claus en l'autonomia, en les Corts Valencianes i en una quantitat molt gran d'ajuntaments. I al final nosaltres el que anem és expondre el nostre programa electoral i que s'intente fer el millor per als valencians. Què és el millor per als valencians? Pues recuperar el poder polític, recuperar el poder econòmic i, per exemple, eliminar impost de successió, per exemple, eliminar l'impost al sol, crear una... Mireu, és que València és una autonomia, és una terra que té 300 i pico dies a l'any de sol. Bueno, doncs estem desaprofitant l'energia solar, també estem desaprofitant l'energia eòlica, per a poder ser productors també d'energia. I tenim el 40% d'energia nuclear i el 30% d'energia que ve del gas natural d'Argèlia per a fer, per mig de cicle combinat, energia per a tots. Hauríem d'intentar reforçar i tenir també, a més de poder polític, poder econòmic, poder energètic. Veus debilitat el pacte del Botànic, Jaume?
a estas alturas de la Yo pensé que, película? bueno, sabéis que están a matar, están a matar. Entre Bravo i Oltra pot ser? Estan a matar, i, bueno, però bueno, és normal també, perquè tenen diferents sensibilitats. També n'hi ha moltes sensibilitats diferents en Compromís i també n'hi ha dos PSOEs diferents. Per tant, és normal que hi hagi tensions. Però el que faria falta és, el que he dit al principi, que ja que ha vingut Pedro Sánchez, i estic convençut que ho han parlat este matí Pedro Sánchez i Ximo Puig, que Pedro Sánchez autoritzi a Ximo Puig, perquè al final el problema del PSOE i el Partit Popular és que els ciutadans que sempre depenen de que algú en Madrid els doni autorització per a fer les coses. Nosaltres no tenim aquest problema, nosaltres vivim així, som d'ací i volem poder valencià. Entonces, espero que efectivament Ximo Puig convoqui eleccions, aprofiti el moment i faci que els valencians siguin protagonistes i que tota Espanya sàpia el que passa en València. Per a finalitzar, Jaume, com esteu preparant les properes eleccions? Siguen en desembre o siguen en maig? Mira, nosaltres el dia 5 d'octubre estarem en el sopar de Sant Donís en l'Horrat Penat. El dia 7 estarem en una manifestació que n'hi ha en favor del corredor mediterrani-cantàbric per anar a Europa per Aragó, i el 9 d'octubre estarem, com tots els anys, en la processó cívica del 9 d'octubre. I continuem expandint-nos i continuem fent més coalicions a nivell local en partits municipals. Ja tenim moltes conversacions en partits de la Ribera, de la Folla de Bunyol. Estem fent una gran feina perquè realment s'ha vist que el nostre moviment, València en Moviment, tira avant i és un partit que és necessari i que farà molta feina i que serà molt útil als valencians. O sigui, sou molt positius, no?, en els vostres resultats electorals. Som optimistes, però no vol dir que pensem que estigui tot fet. Però, com sabem que fa falta aquest partit, anem a treballar molt dur, anem a treballar moltíssim per a que el que desitgem se faci realitat. Jaume Hurtado, secretari general de Som Valencians i cap visible de Som Valencians en Moviments, la coalició de renovació política i Unió i Germania. Moltíssimes gràcies, molta sort. Gràcies a tu.